Buenas tardes. Traslladam ara el tema a la taula d'un món entre cometes. Ferran Aguiló, Xisco Nadal, molt bon dia, com això estàs? No, bé, però això no se fa. Això no se, és a dir, ha el material és abundant. És abundant. Segurament és d'àmbit privat, també jo ho entenc. Vull dir que, si no és de rellevància... No és de rellevància, aleshores no té per què venir. En general... A mi el que m'agrada molt és el rei, quan diu lejos del barullo. El barullo, o sigui, consideren un barullo el que està passant en aquest país, que se descobresqui que tota sa casta, sa nova i sa antiga, s'ajunten a Bankia i cobren amb unes targetes negres, etc. Això és un barullo, que se descobresqui, no sí, que se cobri. Com em sap greu, però volen veure la vinyeta. Va, jo ja l'he vista. La vinyeta del dia. Jo ja l'he vista. Qui és Ferran? Home, no, el compi Yogi, en el parc... El protagonista de la setmana, no? Sí, sí, en el parc de Marivent Stone. Que de totes maneres, jo, me consta que moltes vegades de la Sassuela te miren, Maries divendres, i que prenguin nota que contratin un xaman o una cosa d'aquestes, perquè no pot ser que sempre que hi hagi una investigació en curs, qualcú de la família reial acabi rebent. És a dir, primer sempre. La infanta, ara, tenim, acaba la reina, allà, ara no? Tenim la reina Letícia, ara, això, aquí, sí, sí. Quan diríem amb sobrebarisme, aquí hi ha un gafe, i que el treguin ja de Palau. Sí, sí. Anem en qüestió de segons a analitzar, ho hem de veure avui, els memes que han circulat a la xarxa després de fer-se públics. Els merdes o els memes? Per exemple, un d'ells és aquest, comentau-los, teniu pocs segons, ja, vos avís. No, és que ara també la gent està com emocionat i clar, han descobert que veiem aquí amb l'Oso Yogi que la nostra reina feia allò que a mi m'encantaria que quan Michelle Obama començava a fer vídeos i mos ensenyés com se fa el saludar al sol o la grulla i seria fantàstic fer la grulla amb dona Letícia. Oh, sí, i també, mira, tenim en Yogi que també està aquí en el balcó el dia de la coronació. De Palau que devia estar allà per allà fent exercicis. Me sap greu, però no hi ha temps per no més. S'han no. de deixar no aquí no en dues voltes d'avui i per el aquesta barullo. Setmana. Dejaremos el barullo. Moltes gràcies. La setmana que ve, vos esperam.